El petit i mitjà comerç de les Illes vol recuperar els 2 períodes de rebaixes regularitzats. Diuen que la liberalització dels descomptes desconcerta el consumidor i fa minvar el marge de beneficis. L'any 2012 el govern central va decretar que cada comerç tenia llibertat per iniciar-les quan volguessin. Volen tornar al sistema de tota la vida. 2 períodes de rebaixes, un a l'estiu i l'altre per Nadal, i amb una data d'inici única per a tots els comerços. L'any 2012 el govern central va decretar que cada comerciant tenia llibertat per iniciar-les quan decidissin. El petit i mitjà comerç creuen que aquests 5 anys han demostrat que aquesta mesura ha desconcertat els clients i ha fet minvar el marge de beneficis dels comerciants entre un 5 i un 10%. Els marges comercials també s'han tornat més petits i això tampoc no és bo, perquè al final tampoc no podem oferir el mateix servei si tenim menys marges que els oferim normalment. El consumidor està fins i tot despistat, ja mai saps si estàs comprant bé, si estàs comprant malament, si la setmana que jo trobaràs més barat, i nosaltres pensant que és bo que dins el cap de la gent hi hagi uns períodes de rebaixes marcats. Una opinió contraposada a les grans superfícies, que veuen en aquesta liberalització la seva única eina per poder fer front als descomptes de les plataformes digitals. Las plataformas digitales, Amazon, etcétera, pues ellos hacen rebajas todos los días, con lo cual el volver otra vez a intentar cerrar el ámbito de un periodo concreto creo que no solamente no sería bueno, sino sería contraproducente. El debat està damunt la taula perquè el PI ha presentat una proposició de llei per tornar a regular les rebaixes. La liberalització de les rebaixes comercials no han funcionat. El que ha fet aquesta liberalització ha estat difuminar les rebaixes, i les rebaixes eren un incentiu i un reclam perquè la gent anés comprant als comerços, i ha deixat de ser aquest incentiu perquè s'ha perdut de vista quan comencen les rebaixes, quin temps duren les rebaixes, ja no se sap. Per tractar-se d'una llei estatal, en cas d'aprovar-se al Parlament, serà enviada al Congrés dels Diputats perquè sigui debatuda.